Des del moment que naixem, la química forma part de la nostra vida. Les fites i descobriments que l'estudi de la química aplicada ha realitzat i seguirà realitzant ens permeten i ens permetran gaudir d'una vida millor i augmentar la nostra esperança de vida. Els objectius de la farmacoquímica o química medicinal són la identificació, la síntesi i el desenvolupament de compostos químics adequats per l'ús terapèutic. A finals del segle XIX, l'esperança mitjana de vida era de 35 anys, però l'aplicació de la química en la farmacologia va fer possible l'aparició de vacunes, antibiòtics i altres tipus de medicaments que van aconseguir disminuir l'índex de mortalitat. La medicina nuclear s'encarrega principalment del diagnòstic del pacient i proporciona informació essencial per realitzar el tractament més adient. Utilitzen petites quantitats de material radioactiu, coneguts amb el nom d'isòtops radioactius, per arribar a conèixer i determinar la gravetat de la malaltia, com per exemple cardiovasculars o neurològiques. La química ha desenvolupat solucions específiques per la protecció del nostre cos en productes com ara sabons, xampús, pasta de dents i cremes. Segons un estudi de la Universitat de Minnesota, realitzat en 120 països, l'ús del sabó és el principal reductor de la mortalitat infantil. El perfum i altres productes cosmètics són també resultat de la química. La població mundial augmenta diàriament en 245.000 persones i totes elles necessiten aliments. Per això és necessari cuidar les plantes i protegir-les de les plagues i obtenir bones i abundants collites i criar un bestiar sa i ben alimentat. Els productes agroquímics i fitosanitaris, els fertilitzants i els fàrmacs zoosanitaris i materials com el plàstic han contribuït a millorar l'aprofitament dels recursos naturals, arribant fins i tot a convertir terres pobres en explotacions molt productives.